Ahir recuperàvem l'estabilitat, recuperàvem el sol, i avui recuperarem les temperatures, perquè ahir l'ambient va ser fresquet. Recordava més bé un dia d'octubre que el mes de maig. I avui, a partir de migdia, també aniran recuperant-se, aniran pujant les temperatures. La nit encara ha sigut fresqueta. En algun observatori fins i tot han baixat les temperatures, especialment a les zones del nord i de l'interior, mentre que en punts de la costa s'han mantingut com les d'ahir o han pujat algun grauet. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com tenim tota la península ibèrica envoltada de núvols, però l'oratge és estable, és anticiclònic a tot el territori peninsular i així a la Comunitat Valenciana lluís el sol des de primera hora del matí i ho farà fins a última hora del dia. Les temperatures mínimes més baixes al voltant d'aixòs 4 graus que hem registrat a fredes a la tinença de Fassà. En algunes zones més interiors de Castelló, temperatures de 5, 6, 7 graus. Temperatures també al voltant de 8 o 9 graus s'han registrat a les zones més interiors de València i a les zones del nord interior d'Alacant. En punts de la costa, a les capitals, temperatures al voltant dels 15 graus les mínimes i les més altes al voltant de 16 o dels 10 graus. Avui, situació meteorològica marcada encara per aquests vents de mestral que deixaven sentir este matí al nord de la comunitat, cada volta més fluixos. I avui les temperatures màximes tendiran a pujar, un dia dominat pel sol, amb temperatures màximes que ja s'acostaran als 25 graus a la costa i als 30 graus a les comarques del centre i de l'interior, on a migdia ja començarà a apretar la caloreta. Demà divendres i de cara a un cap de setmana estable i assolellat, també notarem com pugen lleugerament les temperatures. Els últims dies del mes de maig seran anticiclònics, marcats per l'estabilitat. Pocs núvols demà divendres, temperatures mínimes lleugerament més altes, temperatures màximes també pujant un o dos graus respecte als valors d'avui. Cada dia que passi farà una miqueta més de calor. I és que el cap de setmana, l'últim cap de setmana de maig, es presenta estable, assolellat i sobretot calorós. Al llarg del cap de setmana aniran pujant les temperatures i està previst que diumenge toquen o superen els 35 graus al centre i per l'interior i toquen o superen els 30 graus en punts de la costa. I per començar la setmana de dilluns, tampoc hi ha novetats.